Bueno, jo avui sí que he trobat l'equip potser cansat, ens ha costat defensa força bé, tot i que hem tingut moments dolents amb el Reboll, amb la defensa 10 contra 1, amb atac ens ha costat moltíssim compartir la pilota, no? I la veritat no hem fet un joc bonic, no? I per tant, bueno, doncs, a descansar i amb ganes de millorar. Bé, la Lliga està molt igualada, Bembibre competeix tots els partits igual que la resta d'equips i també és una mica una quimera pensar que podem guanyar els partits de 25 punts, no? Tots els partits s'han de treballar, ens l'hem treballat, no? Però evidentment podem mostrar una millor imatge sobretot a nivell ofensiu. Jo crec que sí, ho hauríem firmat tots tornant del Paron i del Covid, del confinament així, i bueno, traiem 2 victòries importants a casa, a descansar molt i a preparar-nos perquè ens ve ara una setmana de doble partit a fora.